La Casa del Vacío es una escuela de arte y arquitectura. Trabajamos en centros culturales, centros escolares y museos, desarrollando laboratorios de arquitectura y en concreto este proyecto son laboratorios de música y arquitectura. Es una instalación acumulativa para colegios donde trabajamos desde la música y desde la arquitectura. Ella es arquitecta y yo soy músico. Y en este caso estamos trabajando la línea curva en 2 dimensiones y luego la línea curva en 3 dimensiones. Todas las esculturas que se van haciendo en la parte de las 3 dimensiones se irán acumulando para hacer una instalación final. En la parte de 2 dimensiones se trabaja desde la música y son 3 canciones. La primera siempre es con dibujo libre, trabaja sobre el plano, dibujan con tiza en unas pizarras. Y la segunda canción es Línea ondulada, es una composición especial sobre la línea curva ondulada como si fuesen las olas del mar, o sea, todas parecidas y todas diferentes. Y la tercera canción es la línea curva activa, es la línea curva libre o activa, que es, decía Paul Klee, que era la línea curva que sacas la mano a pasear. Entonces una composición donde ya hay acordeón i ja hi voz i bueno, està així planteada. Per mi el més important és que veníem a veure una obra de teatre i resulta que l'obra de teatre l'estem generant nosaltres. I em sembla que és una perspectiva poc convencional, molt enriquidora. Poden crear i poden cadascú treballar segons les seves necessitats i els seus interessos a partir de les seves vivències i generar un nou espectacle. Jo crec que a tots ens ha agradat molt perquè ha sigut una experiència inesperada. I quan hem entrat i hem vist que les pissarres al terra ens hem sorprès. Perquè nosaltres pensàvem que vindríem a veure una obra de teatre normal. I on està l'obra de teatre? Estarà a dalt. I quan vaig anar a dalt i vaig veure que hi havia uns pals, pincells, pintura. I quan hem pujat a dalt i a fer les escultures ha sigut molt guai. Trabajar con materiales naturales y reciclados y elaborados por La Casa del Vacío, materiales como la madera, la medula de ratán. Luego también pintan las maquetas con la yema del huevo y con pigmentos orgánicos, todo natural. I seran 900 nens que faran això. Faran una escultura molt gran a partir de les nostres escultures. M'he quedat... Pum! Una experiència que em sembla superinteressant i vull posar en valor una de les frases que deien els alumnes i és allò sorpressió, no? Allò que encara no saps ben bé què és, no? Precisament perquè té aquest punt d'experimentació, de laboratori, en el que tots estem en aquesta incertesa i en aquesta experimentació conjunta, en aquesta sorpresa. També és molt bonica aquesta confluència d'edats, no? Perquè són alumnes de 5è de les escoles primàries, de totes les escoles d'aquí del Prat de Llobregat i alumnes de primer de l'ESO que están en secundaria. No me esperaba para nada esto. Yo pensaba que íbamos a ver una obra de teatro porque como es el teatro del arte, pues pensábamos eso. Pero pues me ha gustado más esto, lo que hemos hecho ahora, que lo que hubiera esperado. Yo he sentido como tranquilidad, he sentido paciencia y como que si estuviera volando, como siendo libre así por mí misma. Creo que ha sido muy relajante escuchar el piano mientras dibujaba y sobre todo cuando una chica empezó a cantar. El canto ese que hacía parecía como de sirena y el relajante sonido del piano, para mí estuvo guay. Trabajamos siempre en los laboratorios con composiciones originales creadas por La Casa del Vacío. En esta ocasión, para la instalación final, hemos hecho una colaboración con la Escuela de Música del Prat de Llobregat y va a componer una canción un alumno de la escuela basada en la línea curva. Bueno, le hemos enviado nosotros un artículo sobre el libro que tenemos basado en los diferentes tipos de líneas y bueno, para que se haga una idea y que componga a partir de ese guión. El cas és que el director de l'Escola de Música de l'Escola de Sant Viu del Prat, que jo soc alumne d'allà,
em va dir que hi havia un projecte, que vindrien unes persones, un taller, i em va dir que era per veure si podia composar una música per acompanyar aquest taller. I bueno, al principi va ser una mica com que, una mica de responsabilitat, no? D'això de que, bueno... Des de l'Escola d'Arts en Viu són moltes les col·laboracions que fem amb el Teatre L'Artesà i amb els projectes artístics que hi aterren, i de fet tenim espais de ple treball conjunt, de plena confluència, que en diem. Aquest és un més d'ells, ha estat molt interessant perquè és un projecte que abarca molts alumnes de la nostra escola, sinó que en aquest cas és un encàrrec molt concret a un alumne, però és un projecte de qualitat, no? És un projecte de responsabilitat pel Carlos, haver de construir una música per una cosa que ell, de fet, no coneix i que s'ha d'imaginar i que ha d'entendre. Tot el treball que han fet les escoles durant tota la setmana es veurà reflectit amb una gran maqueta on totes les maquetes formaven part d'aquesta maqueta sola. En aquest cas, el treball de l'equip tècnic ha sigut crear una il·luminació en la qual es pugui veure com aquesta maqueta evoluciona a través de la llum, i per això hi haurà un moment molt bonic que totes les maquetes tindran llum pròpia amb un dels materials que han pintat aquesta maqueta, que és llum fosforescent, i amb uns focus que tenim de llum negra farem que aquestes maquetes brillin i per tant sigui un moment molt bonic on la maqueta doni la seva pròpia llum. La instalación se llama Día y Noche. Verán el cambio, la instalación va a cambiar del día y la noche en ese momento. Aquest tipus de treball de Camins Vius permet que els alumnes passin per diferents rols, no? Aquesta és una de les frases disparadores que anàvem fent, que fem a la ciutadania, no? De quina banda de la butaca vols estar, no? I per nosaltres aquest laboratori et permet estar en un altre espai, no? En un altre lloc d'aquesta butaca, no? Venen a fer un altre tipus d'experiència que els permet tenir una figura molt més des de la creació, d'aquest lloc una mica més també sensible i fins i tot de risc, no? Aleshores poden passar des de ser practicants, ser creadors i ser públic, no? I això forma part de la seva formació artística.